Amics, amigues, bona nit, benvinguts. Avui divendres, ja saben, cafetera formato express, molts temes, rapidets, anem a intentar analitzar-los en els nostres convidats que ja passem a presentar-los. Don Miguel Pérez, bona nit, cap de setmana, airós, però bueno, d'una manera o altra el tenim a Iñaki a disfrutar-lo. Sí, acabem un mes i comencem un altre i el cap de setmana pues, a disfrutar-lo i esperem que el vent pues, no faça ninguna destrossa. I és que el temps passa massa pressa. L'altre dia estàvem dient benvingut a l'any 2015, ja tenim el primer mes tombat. Senyor Ollero, don Dionisio, bona nit, benvingut. Bona nit. Ja feia temps que no passava per així. Sí, ja decíem, no sé, un mes i medio, dos meses, más o menos, más o menos. Bueno, vostè sempre en les mans lliures, netes, sense papers, a lo que isca. Bueno, intentamos informarnos de todo lo que sucede en Gandía, como creo que es el deber de cualquier ciudadano, y vamos a intentar responder o dar la opinión de todos los temas que saque usted hoy. Correcte, la opinió, perquè com sempre diguem, són vostès els que tenen l'última paraula. I comencem, senyor Pérez, per Fitur. Pense que l'expedició a Gandia ha dit, i amb bon criteri, que ha sigut un èxit, un Fitur baratet, entre cometes, en comparació de lo que es gastava abans, i sobretot, valga la expressió, sobretot, efectiu. Sí, hem assistit a una edició de Fitur que algú comença a estar d'acord, és a dir, uns acusen de pegar un gir, altres no. M'estranya que no hagin pogut trobar res o que no s'hagin queixat de les hosteses, de les azafates o azafatos de Francis Montesino en la passada de moda, per allò de la camisa o la falda, és a dir, que sempre no han trobat res en un any que pogueren criticar més enllà dels projectes que a uns agrada i a altres no. Fitur és la Fira Internacional del Turisme per Excel·lència, és un escaparate mundial i aleshores Gandia deu d'estar, ha estat sempre. Altres calces són les despeses que es feien en altres legislatures i les que es fan ara. Evidentment allí molta gent té clar que es va treballar, també uno pot divertir-se de quan en quan, però no que siga la festa de Gandia en Madrid, que és una còpia del creuer que és de Gandia i va a Roma. Així tenim els promotors, la gent que al voltant d'antics fiturs anava a Madrid a fer una festa de Gandia. Doncs pues això no era el camí, i estem veient que allí es va firmar en turoperadors, a intentar portar gent a Gandia, a la platja, a que siga més ampla, si pot ser, el que és la temporada estival. I d'esta forma, Fitur jo crec que ha sigut un balanç positiu i esperem que aquests projectes, aquestes polítiques es puguin dur endavant. Perquè podem parlar de moltes coses interessantíssimes, lògicament, aquest pacte que s'ha fet en Francis per a que faig una passarel·la de moda a Gandia. Podem parlar de l'ola gegant, dels bous, dels concerts, però el més important, senyor Ollero, per a mi, sense cap de dubte, i és el que no es veu i és el que la gent que està en l'oposició no diu, és que s'han firmat 32 acords en països com Escandinàvia, Rússia, Polònia, Xina, Bulgària, o amb 22 turoperadors, que és simplement portar gent a Gandia. Bueno, yo creo que sí, realmente lo más importante es llenar nuestra playa, pero ojalá no sea solamente junio, julio, agosto y septiembre, es decir, ojalá sean seis meses y ojalá luego sea un año. Para eso hace falta mucho trabajo, una inversión mínima, que bien lo estaba diciendo Miguel, de que creo que los nuestros están saliendo fuera, tienen que viajar a los diferentes países para negociar, para traer, y al final eso va a tener un resultado muy positivo. Creo que la playa de Gandía se ha hecho una gran inversión económica, es decir, el realzamiento de nuestra playa ha sido con inversiones del ayuntamiento para poder hacerla conocer en todo el mundo. Creo que eso va a tener unos buenos resultados, creo que ya ese producto, ese resultado ya se ha tenido este verano pasado y este año pasado, 2014, y espero con esto y con lo que se ha presentado en Fitur, vamos, triunfemos igual que la San Miguel en todo el mundo. Y es un detall que claro, la gent que veu Fitur, clar, tot això, tots aquests anys que portem de desestacionalització, que m'ho va costar a prendre la paraula, en 4 anys, en 2, en 3, en 1, uno no pot anar a Madrid allí a tocar la campana en Fitur, todos para Gandia. Això té que ser un treball que no es veu a l'any següent, i no es veu en 3 o en 5 anys. O sigui, és poquet a poquet anar fent camí, perquè, clar, tu imagina't com tenim la platja de Gandia actualment, com estava fa uns anys, i quantes dècades portem arrastrant aquest model de formigó i d'incompatibilitat d'horaris i de coses que tenim a la platja de Gandia. Perquè en aquest cas, senyor Ollero, tenim un gran ambaixador, o una gran ambaixadora, me dona exactament igual, que allà on vaig ja es comença a obrir les portes, que és la Fideuà, i a partir d'ara la Delicà. Amb eixa exquisitez ja simplement de vore-la i catar-la ja diu, tinc que anar a Gandia. La verdad es que yo creo que es nuestro producto estrella, ¿no? Porque yo creo que la Fideuà es el producto estrella de Gandia.
Ahora se ha incorporado la Delicá, que ya llevamos también años intentando meterla dentro a nivel de Europa y del mundo. Yo creo que es muy importante. Yo creo que si nos conocen ya por nuestras playas, nos conocen también hoy en día mucho por nuestros servicios, porque esa es una realidad, y encima nos conocen por nuestra gastronomía y superamos todas las previsiones que habían. Yo creo que eso es muy bueno para Gandía, muy bueno para la hostelería, muy bueno para el trabajo, y eso quiere decir que eso al final lo hará reducir el paro en Gandía, que es, yo creo que también es la base fundamental de todo esto. Menos de un minuto para esta última cuestión y cambien de tema, señor Pérez. 20.000 euros aproximadamente el que ha costado la expedición de Gandía contra más de 200.000. Y els resultats crec que òptims en el que fa referència a ara. Tots sabem la situació en la que estem i tampoc pots tirar en pólvora de rei. Antes estirava i estaven també igual o pitjor. En aquest cas no pots tindre tu a millor 20, 30, 50, 100 habitacions a disposició de l'Ajuntament de Gandia durant tota una setmana en Madrid. Sin embargo, no va en autobús, com va qualsevol treballador a fer coses, fa la seva feina i torna. Al final, les expedicions hauran estat un dia, dia i mig, però dos segur que no. I estan tots en Gandia treballant en els seus llocs de treball. Aleshores, el que no podia ser era fer una festa nit i dia i tindre l'excusa de no te'n vens a Fitur, i això no era el més idoni. Anem a canviar de tema, senyor Ollero, anem a bifurcar, permítem l'expressió, esta notícia, perquè hi ha que saber i tindre constància que una cosa és l'empadronament i altra cosa és la inscripció per a poder votar. En aquest cas, 174 persones no podran votar si no passa absolutament res. Si hi ha algunes que altres històries per mig, igual es recula i li se pot donar la raó, però 174 persones d'eixida, de moment, no podran votar en les eleccions municipals, estrangers, estem parlant, perquè el Partit Socialista, volent, entre cometes, fer un favor, l'ha clavat fins al mànec. Bueno, yo lo que quiero dejar un poco un tema claro es que en ningún momento el gobierno que hay ahora lo que piensa es perjudicar a nadie, a ninguna persona, sea extranjera, sea española, sea de Europa o donde sea, ¿no? Yo creo que lo que está haciendo es lo que debía haber hecho el Partido Socialista en su momento, no permitir que esos señores o esas señoras estén empadronados en Gandía. Es decir, lo que ha hecho el Partido Socialista es una irregularidad, y esa irregularidad se ha corregido. Es decir, que no sean otra vez el Partido Socialista que diga, no, es que el Partido Popular no fugó, no sé qué, barbaridades. No, lo estamos regulando el patrón de Gandía, que es lo justo. Y uno de los grandes problemas, que yo creo que va a venir ahora a continuación, yo creo que nosotros hemos sido un poquitín, como siempre, por nuestro alcalde, pioneros en algunos temas. Y ese va a ser pionero también. Es decir, Europa va a cerrar la frontera, no que vaya a cerrar la frontera, va a reducir la forma y va a ser más va a ser mucho más fuerte, va a pedir más controles, perdón, que no me salía, controles, para que no entre la gente que realmente no nos interesa. Pero no va a ser Gandía. Si es que tienes, eso es un tema nacional, si es que eso debía ser el tema europeo, porque a nosotros, ahora mismo, con el tema terrorismo, no podemos permitir que entre ni en nuestra ciudad, ni en nuestra nación, ni en Europa. Yo creo que eso va a conllevar muchos controles, muchísimos controles, y el que no ha salido fuera, que se vayan a países, que se vayan a otro continente que no sea Europa, porque Europa es muy bonito llevar el carnet de identidad, yo soy europeo y ya está, pero cuidadito, salte fuera y verás todos los requisitos que te piden y todo lo que tienes que tener para entrar. Cara que vas de vacaciones. Aunque vayas de vacaciones. Entonces, ¿qué estamos diciendo aquí? ¿Qué estamos vendiendo? Yo no quiero tener un terrorista viviendo en mi casa. Yo no quiero tener un violador al lado de mi casa. Yo creo que lo único que está haciendo hoy en día el Ayuntamiento de Gandía es controlar a la gente que está en Gandía, y ya, independientemente que vote o deje de votar, pero por la seguridad de nuestros ciudadanos. Si eso es malo, pues que venga Dios lo vea. Es que anem a analitzar el tema, perquè el senyor Ollero ha dit controlar a la persona, que és el que està fent en l'Ajuntament de Gandia, però clar, les veus discordants diuen que són selectivos, que a estos sí i a estos no. Jo crec que és un control en tota regla i, a més, en tota la bona justificació que mereix. Suposa que parlen per coneixement de causa, perquè han sigut seleccionats, estos sí i estos no. Quan un no s'atreveix a dir aquesta barbaritat és perquè sap de primera mà que ha estat seleccionat o no seleccionat. És a dir, el que està així és de marejar-la per dir-ho i d'anar a informar al ciutadà. I jo estic segur que moltíssima gent votant socialista, moltíssima gent d'esquerres, està conforme, en la boca menuda, però està conforme en aquesta política de controlar el padró i qui està inscrit en Gandia. Així m'ha assistit a verdaderes animalades a la ciutat de Gandia. I no ha passat res, en nombre de los derechos humanos i en nombre de la libertad.
i no, i tenim l'exemple de qualsevol fill o filla o amic que se'n va als Estats Units i li fan passar per taquilla, que se'n va a Anglaterra i li diuen quanto tiempo vas a estar, i no passa nada. Evidentment, Estats Units i Anglaterra, per posar dos exemples, o ara molts països d'Europa que estan ja intentant posar unes mesures més controladores, suposa que això no seran països de llibertats. Aleshores, el que es tracta és de controlar a aquesta gent que ve així, una persona que ve a la ciutat de Gandia, inscriu-se en el padró i que porta un document fals, ja... Huele mal. Sí. Una persona que va inscriure's al padró de Gandia o al cens electoral i resulta que li molesta que la seva documentació, que és el que el fa tindre aquests drets humans i tindre aquesta documentació, si li molesta que siga portada a la policia, ja anem mal. I, sin embargo, no es parla d'aquesta quantitat de gent que ve així, gent de bé, que ha vingut a escriure's, que ha vingut a treballar, que ha vingut a lo que siga i no té cap problema que la documentació vagi a la comissaria de policia i que siga escrit, i se n'han escrit, però d'aixòs no se'n parlen, perquè el que interessa és fer veure que tenim un alcalde o un govern xenòfobo. No, senyor, cridem-li les coses com pel seu nom. Una persona que falsifica documents no és un pobre immigrant o un pobre estranger que ve a inscriure's, és un delinqüent. I a partir d'ahir canviem el discurs. Perquè en aquest cas el que alega la senyora Liduvina Gil d'ignorància crec que, bueno, és per a somriure. Una persona que quan va entrar a l'Ajuntament encara estaven fent els fonaments, lògicament no pot alegar ignorància, no? Bueno, yo lo que no me gustaría, porque Liduvina lo conozco desde hace muchos años, que no haya incumplido algo y que sea un delito lo que se haya hecho. El delito puede conllevar consecuencias personales para ella también. Es decir, esos son temas muy graves. Creo que admitir y ayudar y proteger todos esos temas es gravísimo en política y en cualquier tema, cualquier persona del pueblo. Yo creo que ahí se han pasado mucho. Creo que al final la justicia dirá si es verdad o no es verdad, que han incumplido algo, y si es así, yo creo que lo van a pagar. A partir de ahí, yo estoy en la línea de lo que dice Miguel. Lo que no puede ser es por ganar unas elecciones, por tener unos votos, admitir a quien sea, como sea y para lo que sea. Eso no es así. Es decir, él ha dicho, para mí, lo mismo que yo pienso, es decir, cualquier extranjero que venga a España, en este caso a Gandía, y que venga para veranear, para trabajar o para pasar el resto de su vida porque tiene ya, se ha jubilado o tiene dinero suficiente, tal y cual, no va a tener ningún inconveniente, como cualquier español que vamos a otro país, a presentar nuestra documentación, a decir quién somos, y a partir de ahí, cuando toque y conforme marquen las normativas, podrá votar, no podrá votar, y será ciudadano gandiense o no será ciudadano gandiense. Pero eso es una cosa normal, es una práctica normal de cualquier ciudadano. Vuelvo a repetir, que se bañara China. Vámonos a China y nos enteraremos lo que hacen ahí en China. No, que eso es una república y eso es un reino. Bueno, pues dit això, agarrem les últimes paraules de Liduvina Gil en un comunicat de premsa que diu: en el fondo el Partido Popular no quiere que los ciudadanos extranjeros con derecho al voto puedan ejercerlo en las elecciones, pero ¿per qué no? A veure, el estranger, el ciutadà, el immigrant votarà a qui li dóna la gana, no té per què d'una manera o altra votar així o votar allà o no vote, ella que sap. Es que agarra la frase en el fondo. Anem primer al superficial y después entrarem, claro, en el fondo. Lo superficial es que t'han pillado con el carrito de los helados. Això és el superficial. En el fondo, hombre, no es el PP no quiere que los ciudadanos extranjeros no voten. Es que eso lo decide el INE, el Instituto Nacional de Estadística. Luego estás tornant a mentir. Així ni Arturo Torró, ni el secretari de l'Ajuntament de Gandia, ni el govern prohibix a una persona el dret universal a votar. Això ho prohibís quan tu presentes una documentació falsa o un DNI que no saben qui va a votar. O un lloc de residència on hi ha 30 persones empadronades o inscrites. Evidentment, és l'INE el que li diu, vostè no pot votar. I menys mal que és l'INE, perquè arriba a ser el PP o Arturo Torró o el govern de Resting Ana Maria. Entonces, hi ha que ser serios també a l'hora d'explicar les coses. Això per què es detecta? Perquè un dia salts Arturo Torró i diu, vamos a liar-la con los inmigrantes. No, això es detecta per la crida de l'INE, d'un estament de Madrid que te crida i te diu, què esteu fent en Gandia? Què passa amb aquests paquets amb firmes falsificades, firmes que no es corresponen i documentació il·legible? Què passa? És l'INE el que ho alça. Dit això, a mi penso que hem de treure alguna cosa positiu de tot això, i és la valentia que ha demostrat la cúpula socialista, perquè Diana Morant ha donat la cara i tot el món ha donat la cara al respecte. Encara estic esperant que vinguin a dir alguna cosa. Senyores, ens hem equivocat o no ens hem equivocat, però per què una persona que ara és líder d'un partit s'amaga?
Bueno, yo no sé si, yo creo que está equivocada y yo creo que no es la línea de una candidata a la alcaldía de Gandía. Creo que lo dije una vez y lo vuelvo a mentir, creo que a Diana le faltan muchas tablas, es decir, es joven, seguro que será posiblemente una gran política y creo que se está equivocando al no salir a la cara diciendo, bueno, nos hemos equivocado, como bien ha dicho Miguel, esto viene de Madrid, aquí hay unas personas, vamos a ponernos a trabajar todos juntos y vamos a conseguir que sanear, vamos a decir, nuestro padrón de aquí de Gandía y a partir de ahí, porque ellos parece ser que están haciendo como que esos votos son suyos, entonces que son cómplices de haber puesto esas personas dentro del padrón, es que dan a pensar cosas que posiblemente no sean reales, pero vamos a, tenemos una duda, ¿por qué tanto interés? ¿Son sus votos? Dionisio, ¿pero por qué? O que era una práctica habitual. O posiblemente que era muy bien, como ha dicho Miguel, una práctica habitual de ellos de intentar meter el GBN y venga, y a votar, y a votar, y a votar, y posiblemente por eso ayudaron a entrar en el padrón a estas personas. Parlem d'un altre valent, el senyor Alfredo Boix, tres vegades li s'ha convocat i canviant de tema en la comissió del creuer d'Esborxo i tres vegades que s'ha negat a compareixer. I bueno, va fer un escrit, la bona persona, dient que ell no tenia res a veure, que la culpa era tota de Toni Durà. Sí, en este cas és l'exemple contraposat també a el que ocorreix en Edurina Gil. Ara les culpes les té Toni Durà. És a dir, curiosament, els dos candidats que van presentar en contra de Diana Morant o que volien optar a dirigir el Partit Socialista, no en contra, sinó intentar dirigir-lo i es van retirar. És curiós que el senyor Boix, tots el coneguem per l'àvia que té i pels anys que porta en la política local de Gandia, que no vinga a Ciutadans de Gandia, a seus votants, que recorde, els seus votants, també li van donar l'esquena, per això és una falta de respecte a qui durant tants anys t'ha mantès en el poder, perquè també ha de donar responsabilitat i respostes a la gent que t'ha votat. A la gent socialista que va creure en el projecte del creuer d'Esborxo i resulta que a poc a poc es destapa que és un pufo. Aleshores, hauria de donar la seva versió, explicar en llum i taquígrafs, en aquest cristal de roca, que es veu que pel camí ha anat desfent-se, en aquest cristal, en aquesta transparència típica, lògica i normal del Partit Socialista, arribar així a Gandia i dir, senyores, l'alcalde és tot això, i que li digui el que vulgui o el que pense, però Ciutadans de Gandia, així està el tema, això es va fer així, així en llina. Però resulta que no, ni hi ha factures, ni hi ha expedients, ni hi ha res, i damunt el que xulea no és l'alcalde, sinó és qui no va a compareixer i a explicar i a donar explicacions de tot el que es va fer. Perquè en aquest cas, si no hi haguera res que amagar, no hauria tingut ningú problema en aparèixer. I si no vol aparèixer, continua pensant que el lleig no li el fa al govern, està fent-li a tota Gandia, incluït a la gent que en el seu dia l'apoyava. Por supuesto, es decir, yo creo que es un tema, que hace mucho tiempo, ojalá hubiese salido muchísimo antes, pero ha costado mucho, me consta que para sacar toda la documentación y todas las cifras y personas y tal, y que fueron invitadas por el Ayuntamiento de Gandía, ha costado mucho, porque ya se encargaron ellos de destruir todos los datos, que y muchos más de lo que tal igual, que habían allí, entonces, a partir de ahí, yo a veces pienso, Toni Durà, si que l'han culpat, ¿por qué no sale también y dice, oye, que yo no he sido, a mí qué me estás diciendo? O es que hay un pacto entre ellos, que yo voy al reventre de Ledovina, Toni Durà, por si tienen que ir, no en las próximas listas, sino que si ganan las elecciones lo van a enviar a Valencia, a Madrid o donde sea. Es que hay algo raro, es decir, a mí me acusa, en este caso el alcalde de Gandia, de una cosa que yo no he hecho, y aunque sea mi amigo y mi líder salgo y digo, no, ese señor se ha equivocado, porque están acusando a Toni Durà. Y Toni Durà creo que debe salir a contestarle a ese señor, independientemente de que Alfredo Boix debe prestar cuentas a la ciudad de Gandía. Eso es indispensable. Pero Toni Durà, que no salga a defenderse de un tema grave y que a él le hayan dicho, como ha dicho el señor Alfredo Boix, algo raro. Yo, por lo menos personalmente, pienso que hay algo raro. No, que en este caso Toni Durà es un hombre de partido, es un hombre que tiene su profesión, que no necesita más allá de lo que ha hecho en política y sería demostrar a Gandía que hay una parte del Partido Socialista que no casa con la otra parte. Pero Miguel, ya lo hemos visto. Es un tema personal, sí, porque justamente Toni Durà es una de las personas, vamos a decir, representativa de esta ciudad, conocida de esta ciudad, sí, respetada, sí, en esta ciudad. Si no se defiende de eso, algo tendrá que ver. Pero vamos a ver, si todo eso que es Toni Durà y toda la gente que le conocemos lo sabemos, ¿por qué no fue el candidato?
por ejemplo. Bueno, eso en política. No, claro, sí. Porque fácilmente no se deja manipular. Pues ya está, entonces, es decir, y ahora otra vez, no, mira, si saliera él, el partido sería capaz de ponerle a los pies de los caballos y decirle, sales y estás cabreado porque no te elegimos el secretario general. Es decir, al final, sabe más el diablo por viejo que es por diablo. Posible, pero... Y Tony se retiró de política cuando quería, no cuando le dejaban. Pues la otra cara de la moneda, pasa porque cuando la oposición va a decir, volvemos un ple extraordinario y que aparezca Gonzalo Morán, el gerente del IPG, el Partit Popular i Gonzalo Morán no van posar cap de trava. Ahir es va presentar el senyor Gonzalo Morán a respondre totes les preguntes que li se van plantejar. Sí, tornem. El fondo i la superfície, que dia el Partit Socialista, no? Anem a veure. Volem que Cocolocos estigui en primera línia i tindre una platja de Gandia com durant els 20 últims o 25 anys de pixarrades, de vòmits, d'eixir a les 7 o 8 del matí, de que quan la gent va plantar la sombrilla o a passejar per la voreta del mar, vega allí a la gent nueta banyant-se, volem eixa Gandia? Dígalo, sí. Queremos esa, adelante. En este cas el govern no vol eixa. I un pai, una zona que n'hi ha, lo que era, on estava Verbena i la part de darrere de lo que era l'Intermarché i una part, tota aquesta zona d'ahir estava destinada des de fa 15 anys a albergar una zona d'oci, una zona de pubs i discoteques. I ningú l'ha moguda. Forma de manejar-la, forma de forçar-la i de fer aquest treball està fent l'este govern. Serà aplaudible, serà criticable, seran les formes compartides o no, però està fent que totes aquestes discoteques, aquests mal de cas, passen a l'altra part de la Nazaret Oliva. I en este cas, la compareixença del gerent, benvinguda siga, no n'hi ha cap problema. A mi el que em fa por, Miguel, que si es fa això sona d'oci, és que la plataforma en defensa del mosquit verbenero. És que, clar, tal com és el pati... Sí, segurament hauríem d'haver comptat la quantitat de mosquits que hi ha per veure si disminueix o augmenta, tenint en compte que es queixen dels mosquits quan hi ha a l'estiu i no passen les avionetes, i aquesta zona va ser projectada fa 15 anys. És a dir, no poden dir que s'emportaven andana perquè saben que ahir anava això. I respecte a la compareixença de Gonzalo Morán, benvinguda siga, llum i taquígrafs, ojalà s'haverà fet en IPG, perquè IPG no l'ha creat Arturo Torró, sinó venen en 5 empreses d'anteriors governs, i mai en la vida ningú li va veure ni la cara, i el que és més greu, ni la firma a l'anterior gerent d'Iniciatives Públiques de Gandia, Societat Anònima. Però si sabia el que es cobrava. Sí, sí. Digue-ho. 6.000 i pico d'euros i continua vivint del tinglao. Bé, així una paraula, crec que ho diu tot clar, senyor Ollero, és transparència. En això posem punt i a part i encetem un altre tema, perquè una de les coses més denostades, desgraciadament, que tenim per la nostra ciutat és l'agricultura, que moltíssima gent se l'ha passat olímpicament i moltíssima gent que té horts d'una manera o altra està deixant-los perdre per falta d'ajudes, perquè no són rentables, però així arriba de nou el govern i dona un pas de gegant, un impuls tremendo per a l'agricultura, i és dedicar la Torre dels Pares a un projecte que és digne d'aplaudir. Bueno, yo creo que vamos a ser, lo acabo de comentar antes, pioneros en muchas cosas, pero esta es una de las grandes, creo que uno de los grandes proyectos de este gobierno. Creo que la idea es muy buena, aparte de eso, de que va a albergar una escuela, de que va a albergar unas inversiones y que al final es unos puestos de trabajo. Creo que es muy buena, creo que la Torre Espada estaba desperdiciada, si no mal recuerdo está lo que es en la casa y luego unas 90 negadas más o menos, creo que va por ahí, y creo que ese proyecto que se ha traído a Gandía es de verdad uno de los grandes proyectos que no a nivel local ni a nivel provincial, a nivel nacional. Creo que es muy importante, pero muy importante. Y lo más importante, señor Pérez, es que se ha conseguido posar d'acord a un grapat d'entitats y a un grapat de persones amb lo complicat que és avui en dia posar d'acord simplement inclús a dos persones que siguen del mateix equip. Sí. El Centre de Desenvolupament Agrícola, el CDA, que es presentarà el proper 5 de febrer, és un punt de partida, un punt d'inflexió perquè vegin que no tot és la depredació del territori, que sempre s'acusa, sobretot a governs del Partit Popular. És a dir, es pot fer coses en matèries que tens a l'abast, en l'agricultura, que la comarca de la Safor, i Gandia en especial, ha sigut eminentment agrícola, a banda de la indústria, serveis i el turisme. Però amb aquest pas el que fa és recuperar una alqueria, com era Torre dels Pares, donar-li una utilitat i fer que sigui un punt d'encontre i un centre d'investigació a nivell tècnic i agrícola. Benvinguda siga aquesta proposta, benvinguda siga aquest saber estar i saber poder assentar-se en tota la gent, en tots aquests col·lectius, entitats importantíssimes al llarg de la comunitat valenciana, i aleshores també, com sempre,
estic esperant a veure quina crítica van a trobar-li, si la Torre d'Espart es tancarà a Dénia i li pega el sol, o es tancarà al revés, perquè hauria d'haver eixit ja l'oposició, que eixirà per dir, ah, nosaltres no s'han informat, no podem parlar per amb el projecte, suposa que tardarà un poc en eixir, a criticar que la Torre d'Espart es perfite una utilitat en la ciutat de Gandia. Perquè en aquest cas, senyor Noyero, jo em vaig sentar davant de l'ordenador a veure quin comunicat de premsa per part del Partit Socialista, de Bloc Compromís, d'Esquerra Unida, del Kidinga, perquè no aplaudixen la idea, quan estan tots plenament d'acord, que jo estic també d'acord en una cosa, si el govern fa algo bo, bueno, pues, és la seva obligació, i si fa algo ruïn, o intenta fer algo ruïn, bueno, pues, n'hi ha que aportar idees, però és que en aquest govern les idees de l'oposició brillen per la seva ausència. Sí, yo creo que hemos entrado en una dinámica y más muy cerquita de elecciones, porque ya faltan 5 meses para elecciones, entonces la política, es decir, la forma de hacer las cosas de la oposición es, si en este caso, que creo que eso es muy bueno para Gandía, hasta ellos mismos, como bien dice Miguel, piensan que es bueno, no lo van a decir, no lo van a decir, porque en estos momentos es un tema para ellos destruir al Partido Popular, ponerse cada más a la otra punta de lo que es el partido, de lo que es el Partido Popular, de lo que es el centro, es decir, ellos están volcando mucho a la izquierda, extrema izquierda, lo cual cada día van a ir más agresivos y menos a favor de cosas, de proyectos tan buenos como puede ser este. Y otro proyecto, un otro proyecto fantástico, señor Pérez, nos quedan escasamente 2 minutos y volví a tocar en cara 2 temas, es el proyecto DAME, porque es un proyecto que Gandía promou para dones emprendedores, dones tinguen el nivell que tinguen d'estudis o gent que no tinga aquest nivell però que tinga ganes, que tinga il·lusió de fer un programa d'emprendedorisme industrial o de comerç. Sí, és una activitat que es promou tant del Departament de Promoció Econòmica que dirigeix a la Penalba com també Emi Climent per part d'Igualtat i Dona. En definitiva, es tracta d'aquestes dones, que han sigut seleccionades dins d'aquest projecte DAME, per tal que aquestes dones emprenedores puguen iniciar-se i formar-se i fins i tot arribar a constituir o fer la seva pròpia empresa a través de les noves tecnologies de la informació i la comunicació, que no deixem de banda que moltíssimes dones, desgraciadament, malauradament, per estar on estan, en casa, cuidant, no podent accedir al mercat de treball, per circumstàncies que potser tradicionalment o de la vida pròpia els ha portat, ho tenen molt més complicat accedir a un lloc de treball i avui per accedir a un lloc de treball han d'estar formades bàsicament en noves tecnologies de la informació i comunicació. Aleshores, les TIC, això és un projecte més d'ajudar a aquest sector de gent que està molt castigat per la situació. I benvinguda a aquestes propostes, a aquest projecte d'AME, que segur serà tot un èxit. Vostè tanca, senyor Noyero. Fin del culebrón. Jo no sé si era Lucecita, Cumbres Borrascoses o el tema de les escoletes, però al final govern, educadores i empresa de les escoletes firmen l'acord de readmissió, tancant així allà aquest problema i deixant-lo ja definitivament solventat. Bueno, pues esto viene todo a lo mismo que me ha preguntado antes, es decir, el gobierno llega a un acuerdo con las trabajadoras, llega a un acuerdo con UGT, y resulta que el Partido Socialista continúa se pelea y discute con UGT. Es decir, vamos a ver, si ellos mismos empezaron a reivindicar que el gobierno lo había hecho mal, que querían que recuperasen el puesto de los trabajos, las antiguas trabajadoras, y ahora se llega a un acuerdo entre el gobierno y UGT y las trabajadoras, y resulta que al Partido Socialista le parece mal. Que todo el mundo sabe aquí en Gandía, por lo menos los comentarios que hay, que la señora Diana Morán tuvo un enfrentamiento con uno de UGT, uno de los sindicalistas de UGT, porque aprobaron y apoyaron la propuesta del gobierno. ¿Dónde estamos y qué queremos? Es que al final esto es casi imposible. Es decir, si el gobierno hace una cosa, que lo estábamos comentando en el otro tema de antes, de inversiones y de proyectos ambiciosos, ¿por qué si es una cosa buena y se ha llegado, que ellos lo propusieron desde un principio, de llegar a un acuerdo con las trabajadoras y UGT ha mediado con el gobierno y al final hasta UGT ha dado la enhorabuena al gobierno y el gobierno la enhorabuena a UGT por llegar a ese acuerdo y ahora el Partido Socialista está en contra de ello? Pues aquí estamos. Acuérdate que se quería alargar el tema hasta elecciones. Claro. Muy bien. Bueno, pues el temps, com sempre, ha passat volant, a vosaltres ens ha passat volant, espero que a vostès també, seria sinònim de que la tertúlia ha pagat la pena, ha sigut interessant amb tots els temes que hi ha tret. Senyor Pérez, moltíssimes gràcies, bon cap de setmana. Lucecita i la saga de los Porreta. També, que ahí estava Avelino. Senyor Ollero, com sempre, un plaer. Igualment. I a vostès el que diem, són els que tenen l'última paraula. Gràcies, bon cap de setmana, cuidant la carretera, molt bona nit.